Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Doncs per fi aquesta setmana ha estat més típica de la tardor, amb les temperatures ja més normalitzades per a aquesta època de l'any i amb algunes precipitacions. Les temperatures màximes encara han estat prou suaus, arribant fins als 21 graus en alguns indrets més cap a la costa. I les mínimes no han acabat de baixar molt, oscil·lant entre els 5 graus i els 8. Hem tingut el cel molt tapat i amenaçat tones, amb vent fort localitzat i algunes precipitacions que han deixat uns 16 litres per metre quadrat. I per al cap de setmana tindrem el cel variable, amb el pas de diversos fronts de núvols que ens aniran arribant des de ponent. Seran força més densos. El divendres, dissabte i diumenge tindrem cels més clars i més domini del sol. I aquests fronts de núvols no vindran amb pluges. Les precipitacions ja farà algunes jornades que s'hauran retirat. De moment no tindrem pluja. Així que dissabte serà una jornada variable, amb el cel amb alguns núvols estones, però també en alguns instants de sol ben lluent i ben potent. Les màximes seran baixes, de fins a 13 graus, i les mínimes de 3 graus. Notarem aquesta davallada de les temperatures. I el diumenge serà un dia semblant, amb un domini molt més clar del sol i que ens deixarà les temperatures estabilitzades i ja normals per a l'estació. Estarem bàsicament a uns 13 graus de màxima i, atenció, 2 de mínima, farà fred. La mar estarà força remoguda, amb onades que estaran entre el metre i mig, els 2 metres a la costa. La temperatura de l'aigua serà d'uns 14 graus. El vent serà moderat i sobretot es notarà a la costa, en cops de vent que poden arribar als 35 km per hora. Bufarà de sud i sud-est. Durant la setmana vinent esperem que baixin encara una mica més les temperatures, sobretot a partir de dilluns, quan ja tindrem mínimes que baixaran fins als 2 graus. Les màximes es quedaran entre els 12 i els 13 graus i en principi no esperem pluges importants. I us deixaré amb aquesta fotografia de Lluís Amat de la Mar Menuda a Tossa amb ambient de tardor. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laseguatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Passeu un gran cap de setmana. Salut! Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.